Molt bona tarda. Avui tornem a obrir aquesta finestreta que ens uneix a tots arreu del món, gràcies a la tecnologia. I avui volem parlar amb una persona que fa setmanes, mesos i diria inclús anys que diem de fer aquest directe, però quan ell, perquè és un noi en aquesta ocasió, té disponibilitat, jo no en tinc, i semblava que féssim el joc del gat i el gos. I, i avui el nostre convidat, com haureu vist als stories, doncs és el Sergi García Terrones, i com sempre dic, doncs m'agrada poder conversar una estoneta amb gent que pot ser inspiradora per altres, per tots nosaltres, que té coses interessants a explicar, que té històries diferents. Ja el veig per aquí, el Sergi. A veure... T'envio una invitació, Sergi, perquè puguis entrar. A veure si t'arriba. I començarem amb ell, com dèiem. Com a màxim uns 30 minuts. Si algú té una pregunta, sobretot, sisplau, el que dic sempre, els comentaris estan activats. Podeu deixar els comentaris que vulgueu, sempre des del respecte. A veure... Te torno a enviar la invitació, Sergi. A veure si t'arriba. Si no, envia-me-la tu. A veure... Si no pots entrar, envia'm tu la invitació. A veure si així que m'arribarà a mi... Te la torno a enviar, però si no me l'envies tu a mi, per entrar, la petició d'entrar. I com dic sempre també, doncs, aquests són uns directes que ni una part ni l'altra cobrem. Ho fem perquè ens apeteix, aquí el tenim, xerrar una estona i explicar-vos coses. A veure, tornem. Sí, acceptada. Ara si no ens falla la tecnologia, aquí el tenim. Molt bones! Molt bé, i tu? Em sents bé? Hola, què tal? Val. Jo el sento perfecte. Sí. Escolta, benvingut. Deia que Genial. m'agrada convidar gent per xerrar una estoneta i explicar coses, com que no és un lloc que estiguem en plan comercial, que no venem res, que no cobrem cap de les dues parts, doncs m'agrada convidar gent que tingui coses interessants que explicar, inclús inspiradores per a un altre, per una altra persona que ens pugui estar escoltant. Potser a vegades també coincideix que són històries que algú es pot sentir reflectit i li pot donar una espurna, no, d'energia per en un moment dolent doncs, continuar caminant per la vida. I si et sembla, mentre es va afegint gent, o si algú no es pot quedar, deixaré el vídeo penjat al perfil i després el podreu recuperar. Si et sembla, primer comencem per presentacions, no? Dir també que amb el Sergi crec que no hem coincidit mai, que sempre portem molts anys seguint, però mai hem coincidit ni tan sols per la muntanya, que el teu veí, el Jordi Alí, sempre me passava 200 per hora per algun bosc de per aquí, però amb tu no hem coincidit encara. I si et sembla, comencem així. Va, nom i cognoms. Bueno, doncs, primer de tot, que gràcies per comptar amb mi i això, que encara que no hem coincidit a les curses o a la muntanya, doncs sempre hem estat més o menys en contacte i res, si puc aportar qualsevol cosa, doncs jo encantat. I res, doncs... Nom i cognoms. Vinga. Sergi García Terrones. Ets més de dia o ets més de nit? De dia. Ara això va canviar amb l'edat, o què vols dir? Que ja tens un grau d'expertesa ara, ja. Sí. Ets més de sortida de sol o de posta de sol? Una cançó que no falta mai en una llista d'aquestes que t'escoltes. La banda sonora de... El teu racó de pensar. On el tens? Hi ha algun lloc concret que et diguis aquell m'escapo quan no puc més?
Sí, sí que hi ha un indret Però no aquí ens el diràs perquè no sé... a la meva vall, que és on vaig ser, però no Això me'l és quedo com per quan mi. vas a les tolles d'allà baix d'Organyà i aquests llocs que si preguntes, Exacte. És si com preguntes als els del jocs poble te diuen on que hi ha no n'hi ha per bolets. banyar-se, però ho has de saber. Ah, Per cert, una exacte, salutació també a la gent de exacte, exacte. l'Urgell, de més cap a baix, d'Organyà i de tots aquests racons que és això, que no es coneix tant, però val la pena tenir racons així més tranquils. El lloc més bonic on has competit, quin seria? Doncs bona pregunta. Uh, Potser em quedaria amb Chamonix, tota la zona del Mont Blanc, que tot i potser que els recorreguts no són els més d'alta muntanya que pots trobar, però els paisatges sí que són, crec que els més impressionants. O també de la Livigno Sky Marathon, que vaig córrer amb la FEC fa un parell d'anys de Copa del Món. Crec que serien els dos llocs més impressionants que Un he pogut somni? estar competint. Confessable, un somni Bueno, a confessable. nivell esportiu, un somni, Bueno, però a nivell esportiu et o refereixes més? personal, perquè a vegades també se fusiona tot Mm. una mica, no? Hi ha Sí, gent sí. doncs, que al final la nostra vida és la nostra feina o la nostra afició és la nostra feina i tot es fusiona al final. Mm -hmm. Sí, bueno, a nivell esportiu jo sí que sempre he dit que tinc un somni que és poder córrer l'Ultra Pirineu i ja no et dic si pogués fer un bon resultat, Mira, evidentment. això era com una bateria de preguntes així una mica més ràpides i més curtes per trencar una mica el gel també, que la gent s'anés connectant i també, com hem dit, si algú no es pot quedar, després ho deixarem penjat. Però ara entrem una mica, si et sembla, en el passat per poder entendre el present i anar cap al futur, no? Mm -hmm. Tu, Sergi, bueno, potser algú t'ha vist en alguna altra entrevista, no? Però no ets un noi que, com aquí que diu, des de petit corries, no? Com ha sigut aquesta evolució fins a arribar on estàs? Perquè la veritat és que has tingut una evolució dins del món del trail running, dels cursos de muntanya, bastant exponencial, perquè has pujat molt així, però comencem pel passat i d'on vens? Com vas arribar fins aquí? Doncs sí, com dius, al contrari que potser alguns companys que tinc a les curses, no? Jo no vinc de l'atletisme ni he corregut tota la vida, ni molt menys. De fet, a mi no m'agradava gens córrer. Jo jugava a futbol de petit i potser la part que menys m'agradava era quan fèiem Per una volta escalfar. pel camp, no? O fèiem córrer així pretemporada. Exacte. I de fet jo vaig començar a córrer doncs això fa 5-6 anys i la meva motivació va ser purament doncs, per salut. O sigui, jo vaig buscar un esport que en aquell moment doncs, em pogués mantenir una mica actiu, jo tenia sobrepès, volia baixar una mica de pes i així vaig començar, la veritat. Treballava matí i tarda a l'estiu i a l'estona que tenia al migdia doncs, vaig veure que sortir a córrer 30 minutets, que era el màxim que podia en aquell moment, era una que em anava bé i a poc doncs, és una bola que s'ha anat volia que fent grossa. expliqués això perquè jo ja ho sabia, però potser molta gent no ho sap i al final és explicar coses que ens poden passar a qualsevol, no? Que de sobte trobes realment, ja no parlo desportivament, sinó en la teva vida laboral, una cosa que realment et motiva i allò et fa canviar per complet tota la teva vida i segurament no, doncs, els teus plans de futur o inclús el teu entorn, no? Perquè igual les amistats no són iguals quan estàs en una activitat, sigui laboral o sigui esportiva, que en una altra, no? I a vegades són aquestes petites coses que al cap dels anys potser sí que fas una valoració i entens tota la línia que has seguit, però en aquell moment dius, ostres, no ets conscient ni en el bucle que t'has ficat i com canvia tot i que ràpid que canvia, no? Llavors, com deies, comences a córrer allò per mantenir-te i resulta que de cop i volta se t'acudeix posar-te un dorsal o va ser una aposta amb algú o com va anar això? Sí, doncs, bueno, ja et dic, jo vaig començar a córrer això per baixar una mica de pes. En aquell moment fumava, tenia un estil de vida molt poc saludable, era bastant sedentari, era el meu primer any d'universitat també, doncs també potser Perquè sortia tu una vas mica massa estudiar de festa, periodisme. etc. No? Correcte, sí, sí. És que me'n recordo una Llavors, vegada te vaig dir, te contractaré de sí, becari, sí, tinc el mateix perquè et gremi. vaig dir.
Doncs sí. I res, doncs aquell estiu sí que vaig veure que a mesura que passaven les setmanes doncs em anava trobant una mica millor i jo havia fet de voluntari aquí a l'Altre Pirineu, al meu poble, a Bellver de Cerdanya, i sí que és veritat que m'havia despertat Perdoneu, Bellver com de molta Cerdanya curiositat. té els Jo la millors veritat és que gelats del al·lucinava. món mundial, que ho sapigueu. Si algú no ho sap, quan vagi a veure el Sergi, sisplau, demaneu-li que us porti a menjar un gelat allà. Bueno, ara està en un altre lloc, en un carrer allà a prop de la muralla, però aneu a Bellver a veure el Sergi i a menjar gelat, sisplau. Sí. Jo, la gent que em coneix sap que sempre estic disposat a anar Jo a fer un vaig venir en gelat, o sigui, bicicleta cap sol per problema menjar per un mi. gelat, que ho sàpiguis. Bueno, no et tallo, no et tallo, era un incís. Digues. Sí. No, doncs això, que jo havia fet de voluntari a l'Altre Pirineu, quan no corria ni sabia res d'aquest món, i sí que és veritat que em va despertar doncs, molta curiositat, no? Jo al·lucinava amb aquesta gent que era capaç de fer tants quilòmetres per la muntanya, corrent, però bueno, tampoc em veia algú capaç com per fer-ho. Però mira, al final d'aquell estiu em vaig proposar el repte de l'any següent intentar fer la Marató Pirineu, que era la cursa que sortia i arribava aquí al meu poble, em feia molta il·lusió, i aquell any va ser una mica així a lo kamikaze, però vaig començar a fer alguna cursa, però sense cap motivació a nivell competitiu ni res d'això, eh? I això, i a poc, doncs, una cursa rere l'altra i vaig anar augmentant I llavors, quilòmetres, d'apuntar-te en etc. una cursa, anar fent, com aquell que diu, no pot ser cada setmana, però cada X dies una, que va haver alguna cosa que et va motivar a dir, bueno, a part de sortir a córrer una estona, faré competició? Bueno, competició en si, jo crec que tampoc em veia algú capaç realment ni en bones condicions. Aquí sí que he de dir que el meu punt d'inflexió va ser una lesió que vaig tenir al genoll a l'any de córrer, més o menys, i vaig anar a parar a la camilla de Kiro Runners, que és el meu massatgista de confiança i un bon amic, i ell va ser el que em va dir, ostres, però tens entrenador, tal, perquè jo li havia explicat una mica la meva història, i ell va ser qui em va derivar amb el José Manuel Granadero, que és el meu entrenador, des del primer i únic entrenador que he tingut, i ell va ser potser el que va veure en mi, no sé si una motivació o unes qualitats, i aquí vam decidir potser prendre-m'ho més O en un sèrio diamant i en brut, començar a potser va competir, com veure. aquell qui diu. Això un dia li haurem de preguntar, No, un dia l'hauré no sé, la veritat. d'entrevistar amb ell. I Exacte. això quin any era? Llavors, de quin any estem parlant que et passa tot això i comences amb un entrenador una mica més seriosament llavors, no? Sí, doncs a principi de 2019 va ser quan vaig començar a entrenar amb ell i ens hem plantejat doncs, començar a fer algunes curses que a mi em feien il·lusió, com de la Copa Catalana, perquè jo en aquell moment era sub-23, i aquell va ser, et dic, el meu punt d'inflexió. O sigui, no sé si no hagués conegut tant a l'Edgar com el José, doncs, potser no hauria començat a competir Clar, i no i estaria aquí llavors avui. comença a anar tot superràpid en el sentit de dir, no que tu anaves molt ràpid, que també, sinó trobes un equip, això, comença a entrenar d'una forma més seriosa amb un calendari, amb una planificació, etc. Però també és veritat que arriba la Covid i llavors com te va afectar això? Perquè suposo que emocionalment o anímicament també et deuria afectar d'alguna manera o encara et va donar més energia per dir, vinga, va, faig això, sí o sí, me llenço. Perquè també podries haver dit, bueno, sí, faig això, però també m'agraden d'altres coses, o el que tu deies, no? Portaves una vida potser no massa sana, també hi ha moments que dius, estic farta, com ens ha passat a tots, estic farta d'esquiar, estic farta de córrer, no? També podria haver sigut. Com va ser això, la Covid? Com ho vas gestionar? Doncs clar, a mi el Covid em va enganxar en un moment, potser un dels millors moments que he tingut, perquè realment va ser quan vaig començar doncs, a veure que aquest estil de vida, no, d'entrenar, de cuidar-me, bueno, tot el que implica, m'encantava, no? I havia començat a fer alguna cursa. Potser no tenia super resultats, però jo ja era molt més del que m'havia imaginat i sí que estava supercontent. I clar, va arribar la pandèmia, ens van tancar i la veritat és que estic super orgullós de com m'ho vaig gestionar perquè jo vaig seguir entrenant a casa meva amb la bici aquí dintre i tal, i tant durant el confinament com després
jo vaig seguir entrenant i crec que ha sigut potser quan he entrenat més i millor, i allà vaig descobrir que el que realment m'agradava era entrenar, era fer esport, era millorar, perquè jo no em vaig proposar fer cap cursa perquè tampoc n'hi havia. Jo em vaig proposar, i ho vam proposar amb el meu entrenador també, de dir, va, intentarem donar un salt aquí, anem a entrenar bé, a veure si podem millorar el Sergi que hi ha ara. I crec que la pandèmia va ser el fet que em va fer donar un clic, i a partir d'allà vaig donar un salt de qualitat també a nivell de corredor, i després d'allò van venir els millors Digues, digues! No et tallis! Bueno, vaig començar a competir a la Copa Catalana, i aquell any vaig tenir bons resultats a la Copa, vaig poder debutar amb la selecció catalana als Campionats d'Espanya, que vaig ser subcampió d'Espanya, em van convocar per fer Copa del Món. Bueno, tot això, que va ser un any que va anar tot com molt ràpid, no? Perquè va passar de no haver guanyat mai ni una cursa ni res a tot això, i va abans ser et brutal. despidies, que vas fer com la teva carrera esportiva, jo la veia així, més o menys, no? Que potser això va haver un moment amb alguna lesió i tal, que potser va anar una mica menys vertical, però jo pensava, és que aquest noi, primer, d'on ha sortit, no? D'on ha sortit aquest, i a més que a més, pot ser que justament el que deies, que com que no tenies cap expectativa inicialment, al no tenir tanta pressió, com quan comences a fer resultats, com quan tens patrocinadors, que ara anirem parlant d'això, potser també això va fer que, com que no tenies res a perdre, doncs vinga, va, donem-ho tot, o no? Doncs pot ser que tingui part de la culpa, perquè jo sempre dic que potser hi ha gent que des de molt més joves ja tenien com, o se'ls posava una etiqueta, o teníem ja unes, no sé, unes expectatives. Jo mai m'havia imaginat estar competint en curses de muntanya, ni estar on estic. Tot el que estic vivint és un regal, i sempre dic que, home, jo intentaré treballar per intentar arribar el més lluny que pugui, però si em quedo aquí, jo no puc estar agraït pel que estic vivint. Així que potser sí que em vaig alliberar una mica d'aquesta pressió que a vegades ens posem nosaltres mateixos, i m'incloc, que a vegades potser et frenen. Clar, perquè també, perquè tu dius, tinc un entrenador, però al final, amb tots els esports, però amb uns potser més que d'altres, doncs tot el tema de control mental, en el sentit de dir, bueno, saber gestionar la pressió, és superimportant, no? Anem passant anys i arribem gairebé al present. Explica'ns com és un dia del Sergi quan no està entrenant, competint o viatjant per anar a curses, que aquesta és l'altra, que l'altre dia parlàvem també amb la Rosa Lara, la campiona justament de l'Ultra Pirineu de 21 quilòmetres, no? Que ella és autònoma, clar, ha de combinar la feina amb els entrenaments, amb les curses, amb els viatges, que ara va estar també a les finals de la Golden Series. Llavors, en el teu cas, com és un dia a dia teu? Sí, doncs, bueno, molt normal. Jo em desperto al matí, esmorzo, me'n vaig a treballar, perquè jo no soc corredor professional ni molt menys, soc administratiu en un ajuntament, i llavors jo treballo els matins, i al migdia, quan plego, els vols de les 2, 3, doncs me'n vaig a entrenar, que és el meu espai, el meu moment del dia aquí al migdia. Entreno, torno a casa, em dutxo, dino, i a les tardes, doncs algunes tardes dono un cop de mà al club on estic federat, al Salanya Pirineus, on hi ha una escola de trail per nens i nenes i un grup d'adults, d'homes i dones, i res, com aquell qui diu, després ja arribes al vespre i... Clar, tu per ells deu ser com el Messi, però de bé i bé. O sigui, bueno, sí o no? Els nens petits te deuen veure, o les nenes petites, no? Deuen dir, ostres, el Sergi, al final també tenia algú de referent. És molt important els esports, perquè quan no tens a ningú, tampoc hi ha aquesta base al poble. Tu has fet afició? O sigui, tu has vist això de que molts nens volen córrer perquè volen ser com el Sergi, o moltes nenes, o no? Ho has notat, això? Home, no sé si fins a aquest punt, perquè tampoc em considero cap mega crac ni cap Messi, però, ostres, no sé, si algú veu i em veu com a referent, entre cometes, d'un noi normal i corrent, perquè això és el que soc, que gaudeix del seu hobby i que intenta lluitar per arribar on es planteja, doncs tant de bo, vull dir, seria segur que potser tu, ara de moment encara no ho veus, però segur que d'aquí uns anys, amb més perspectiva, ho podràs veure, no? Tot això de dir, ostres, que haver tingut algú com el Sergi
al poble, que això al final crea afició. Igual que si no tens equipaments per fer segons quin esport, doncs és molt difícil fer-lo, no? Doncs això és el mateix. Quan tens algú en qui te pots emmirallar, segur que fas afició. Tornant ara a el que feies amb un dia a dia, llavors, per exemple, si tu has de marxar de viatge perquè tens una competició lluny, com tu fas això? Perquè, clar, segons la feina que tens, tampoc és fàcil. Entenc que no sé si a la feina realment donen facilitats, o sigui, també per explicar-li a la gent doncs, com s'ha de gestionar tot això. En el cas de la Rosa, la deia, doncs deixo feina perquè és autònoma, però en el teu cas, clar, si treballes per algú altre, com tu fas? Sí, bueno, jo amb això tinc molta sort i la veritat és que a la feina em posen moltes facilitats. Jo, els meus dies de festa i de vacances de l'any, doncs, me'ls organitzo com puc al llarg de l'any i són per anar a les curses. Arribant ara no hi ha al més. present que estem parlant, l'any passat, si no m'equivoco, vas entrar a l'equip Vibram, o era aquest any, perquè ja no sé, estem a octubre. Aquest any, sí, a principi d'any, sí, sí. Com vas fer aquest salt? Perquè, clar, això ja comencem a parlar de paraules majors. Estar en un equip com Vibram, en el sentit de que com vas fer, moltes vegades la gent diu, ostres, és que trobar patrocinadors avui dia és molt complicat. I realment ho és, perquè avui dia tothom fa esport, per dir-ho així d'alguna manera. Llavors, com és aquest inici de relació amb Vibram? Com se fa possible aquest acord? Sí, doncs bueno, jo també dic que abans d'estar en Vibra em vaig estar un any i mig amb Otso, una marca justament d'Andorra, i amb la que estic també molt agraït perquè al final també són les primeres marques o equips que em van donar suport. I res, al final de l'any passat doncs, sí que vaig tenir el contacte d'alguna marca, no? Amb alguna oferta, però sobretot em va sorprendre molt que un equip o una marca com és Vibram, no? Doncs, que es va interessar en mi i sobretot va mostrar molt interès, no només amb el meu perfil com a esportista, que també, evidentment, ha de cridar l'atenció, però amb la meva història personal, potser amb els valors que creien que estaven com molt vinculats amb els seus, i res, supercontent, la veritat, i encara doncs, intentant gaudir cada dia que puc de tots els viatges que estic podent fer amb ells i l'experiència que és estar en un equip internacional com és el Volia que Vibram. expliqués això perquè justament, no? Moltes vegades no és sol el resultat d'un atleta, sinó les marques, per sort, cada vegada més, miren tot l'entorn, no? O sigui, la imatge d'aquesta persona. Perquè tu pots ser molt bo en una cosa, tu saps que jo estic en contacte amb molts atletes, però a vegades el comportament d'aquesta persona, jo a vegades penso, jo com a marca no el patrocinaria mai a la vida, no? Segons qui, perquè no té principis, no té valors, o no és respectuós, o és maleducat, o és desagraït, no? Llavors, crec que és molt important que la gent prengui consciència que no sols són els resultats, sinó és tota la teva imatge. I en generacions com la teva, que al final us heu trobat les xarxes, que per una banda són pressió afegida, però per una altra també és una oportunitat de mostrar-vos al món, doncs, bueno, és tot aquest conjunt que al final et pot donar doncs, oportunitats que en d'altres èpoques passades doncs, era impossible perquè tu no podies arribar a les marques, no? I avui en dia, doncs, ho dic perquè molta gent sempre renega de les xarxes socials, també tenen coses positives, no? Que ens deixen doncs, donar la imatge que nosaltres volem des dels nostres perfils. No? Arribes a aquest any amb Vibram, ara últimament a més m'has explicat que has fet un munt de coses, inclús has fet de càmera. Sí, també. Bueno, això ja no és amb Vibram, sinó... Sí, molt bé. Doncs era el tercer cop que ho feia ja i la veritat és que l'experiència brutal. Jo, de fet, el meu treball de fi de grau, de periodisme, jo vaig fer un projecte d'una retransmissió de cursa per muntanya per televisió. Arrel de la retransmissió que vam fer a l'Olla de Núria el 2019 i amb el Xavier Casillanis, el realitzador de TV3, que em va donar
molta informació i va ser un dels pilars Quasi ja del ens fa treball. molts anys que Doncs rau de mira, la muntanya. Una salutació al Javi també, si ens està sí, i escoltant. tant. Sí. Doncs això, doncs mira, coses del destí. 3 anys després del treball de fi de grau, em va donar l'oportunitat de participar com a càmera runner en algunes de les retransmissions de TV3 i la veritat és que va I ser després una d'això, t'has experiència anat a brutal. Itàlia? Sí, de fet, setmana passada sí que vam estar a Itàlia, una de les curses que organitza Vibram a la zona, i ens van donar també l'oportunitat de visitar totes les oficines centrals, la fàbrica, etc. i compartir-ho Quan amb tots els et sigues integrants de pels l'equip. matins, et pessigues per comprovar si estàs vivint un somni? Pues, sí, a mi a vegades ho penso, dic, ostres, per exemple, aquests 4 dies que vaig passar a Itàlia, jo quan vaig arribar un altre cop al dilluns i vam anar a la feina pensava, ostres, has estat 4 dies com en una bombolla, no? Perquè són experiències que queden ja de per vida Potser per mi. és molt important, no?, Sí. que quan vius moments així que dius, ostres, no em puc creure tot lo bo que m'està passant, de dir-te a tu mateixa gràcies, ser agraïda, no?, amb qui sigui, no?, ostres, per tot el que està passant i tot el que està venint. I escolta, d'aquest present tan proper de la setmana passada, a futur, coses que ens puguis explicar, no sé si tens alguna cosa en ment, perquè a vegades hi ha gent que diu, mira, doncs jo he decidit que l'any que ve m'agafo un any sabàtic i vaig a provar a mort, a veure fins a on dono. No ho sé si t'ho has plantejat alguna vegada. I si es pot explicar el que tens en ment cara a futur. No, doncs la veritat és que tampoc tinc res així això en especial, com simplement vull seguir entrenant, tenir continuïtat, que la salut i les lesions em respectin, que és una que últimament també m'ha donat una mica la tabarra, i res, seguir intentant estar a les curses que em marco a inici d'any i gaudir de tota aquesta experiència que estic vivint. Sí. Bueno, amb això em dono per satisfet, jo. segurament no és tan fàcil com ho expliques, que sembla que sigui tot molt fàcil. Per anar acabant, perquè t'he dit més o menys, si m'he regalat, és mitja hora, que així també després ho deixem penjat i la gent ho pot recuperar. Et volia demanar, si ens haguessis de dir quins són els 5 principals pilars per arribar a tenir èxit, i dintre d'èxit cadascú té un sentit la paraula èxit, no? Perquè per a un pot ser campió del món i per un altre pot ser primer del seu poble, no? Jo, per mi, ets una persona amb èxit i una persona que pot inspirar d'altres. Llavors, si ens haguessis de dir 5 coses a tenir en compte per, si no li vols dir èxit, per poder arribar a complir part dels teus somnis, quines serien? Per cert, dir que aquesta entrevista no està preparada. O sigui, el pobre Sergi, aquí s'està trobant les preguntes, que hi ha gent que a vegades me les demana, a l'abans i se les preparen. Però el Sergi s'ha tirat aquí a la piscina i no va demanar ni el que li volia preguntar. Així que també t'ho agraeixo, que estiguis obert a tot. Quins serien els 5 secrets per arribar a l'objectiu i no morir en l'intent, per dir-ho així? Vinga, doncs 3. No sé si te'n sabré dir 5 així tan específics, però, però dic que això de tenir èxit o no tenir èxit, jo, quan algú es desperta al matí i està satisfet amb el que està fent i va fer alguna que li agrada, això per mi potser sí que és tenir èxit, no? Tenir la motivació, tenir petits i grans objectius, fer el que t'agrada realment, que jo crec que és bàsic per seguir endavant, i quan arriben aquests moments potser de lesions o moments que dubtes, no?, de si realment estàs fent el que t'agrada, doncs en el meu cas també hi ha dies que no tinc ganes, no?, de sortir a entrenar o que ho passo malament o m'he lesionat i penso, per què fas això, no? I dius, val la pena realment? O en el meu cas, que no ho he fet tota la vida, que és una que m'ha vingut ara, a vegades penso, ostres, realment vols fer això? O creure en tu mateix,
confiar en el que estàs fent. Jo a vegades només em fico les bambes, surto a desganes, totalment desmotivat, i als 10 minuts, sense haver-me de pensar res, em dono compte de que estic fent el que realment m'agrada. Aquests dies més complicats, de lesions, etc., tens algun, no sé si dir-te, taula de coses a fer per superar aquest mal moment, de dir, primer he de fer això, primer, o alguna mena de truc que diguis, mira, a mi em funciona això, en cas de que algú que ens escolti estigui en aquest moment de dir, ostres, que estic lesionat o lesionada i el que tu deies, no? És que per a què faig això? Tens alguna manera de procedir? Sí. Per sortir de bucle, sobretot, Bueno, perquè quan entres al bucle és molt fàcil anar cap a baix i no tan fàcil sortir en positiu. Sí. Doncs moltes vegades a mi el que em serveix és realment mirar una mica enrere, veure d'on vinc, el que he fet per arribar on soc ara i on vull anar, i al final és això, ser el que vull i el feliç que em fa, i ja et dic, a vegades quan tinc aquests moments, no, de bajón, com tothom que els té, ja et dic, és únicament mirar una mica enrere i veure per què ho fa i per què vaig començar, on vull arribar. I no creus que a vegades també ens hauríem de permetre més el dir, bé, no pot ser tot bonic de rosa i tot positiu, no? Que a vegades som tan exigents i també a vegades entres justament en aquesta roda de que tot va bé i el dia que et va malament dius, ningú m'ha explicat què fer, no, ara? I potser perdonar-te a tu mateixa o a tu mateix, no? El fet de dir, val, doncs assumir que avui no puc i demà potser tampoc no podré i potser el mes que ve encara tampoc podré. Perdonar-te això, no sé si tu has sentit aquesta mena de per una banda, exigència de, ostres, que no estic allà on estava abans, i per l'altra de dir, bé, és que potser tampoc sempre he d'estar aquí. No sé si tu t'has sentit així. Sí. Bueno, de la mateixa manera que abans em deies, ostres, jo vaig veure el teu any del 2021 i semblava que només anava cap amunt, no? I jo també m'ho semblava, perquè, ostres, m'ho vaig trobar allà i tot molt bé. I en aquell moment tampoc ningú em va explicar com es gestionava això, no? I tampoc vaig tenir cap problema en gestionar-ho. Jo estava vivint experiències superxules, no? Però després, quan va arribar el meu millor resultat, en aquella cursa, a la Copa del Món de Barruera, allà em vaig lesionar. I aquests últim any i mig potser he tingut més moments, no? Dolents que bons en aquest sentit, potser, i és on he après més també. O sigui, he après que no sempre la progressió és cap amunt, que no totes les curses arribaré sempre bé, que no per molt que em posi un calendari de curses podré anar a totes ni rendiré a totes, i això tampoc t'ho expliquen, no? I ho vas aprenent tu una mica també. I és superimportant gestionar-ho bé i també tinc molta ajuda. També és molt important, no? Tenir un entorn que sigui saludable, també, no? Perquè tu dius que vas començar més gran, però jo que també he sigut entrenadora, a vegades veus lo tòxics que són, no m'ho vull ficar amb els teus pares perquè no els conec, no estic dient els teus pares, però a vegades molts dels problemes dels atletes és l'entorn o la família, que són gent molt jove, moltes vegades, massa joves pel meu gust en alguns casos, i els pares volen que el nen o la nena estigui amb un nivell d'exigència que no és ni sa per l'edat que tenen, és que ja no mentalment, sinó que físicament. I bé, està genial que tu hagis pogut tenir un entorn que t'hagi ajudat, perquè al final tots són peces de puzzle que han d'encaixar. Per acabar, no sé si vols dir alguna cosa més, perquè ja m'he passat dels 30 minuts i... No et preocupis. Sí, jo, encantat. Però tens molt de raó amb això que dius de l'entorn, que és una part clau. En el meu cas, a nivell de la meva família, sempre ha estat al meu costat i, clar, no m'exigien res perquè jo, clar, quan era petit no corria, no feia curses, però quan jo vaig decidir ara apostar pel món de les curses, sempre m'han ajudat i pobres el que han hagut d'aguantar també, perquè ara estic molt content aquí rient, però els meus dies dolents... Però escolta, això, ni que siguis corredor, ni que siguis comptable, ni que tots tenim mals dies i quan tenim la gent al voltant, normalment qui ho paga, la mala lluna, sempre són els que tenim més a prop, no? Però al final és un tema de ser...
educada, respectuosa, no? I per aquí he vist gent que anava posant el Sergi és educat, és respectuós. Algú també ha posat que ets molt exigent, algú ha posat que és molt Els he pagat 5 exigent, euros, els he pagat que 5 això euros. també, al final, et dona aquest Sí. plus per arribar a un pas més enllà, moltes vegades, no? I per no conformar-te i potser inclús dir, bueno, i què passa si vaig un metre més cap allà, no? No perdo res. Mira, per aquí et diuen Clar, sí, sí. un exemple dins i fora de les curses. Escolta, t'he de dir que dels atletes que he entrevistat amb la meva vida i molts són de Copa del Món, crec que mai havia vist tants comentaris positius i macos com estic veient avui. O sigui que Ostres, Diana, els he pagat són 5 catalans, euros. llavors, tots. I també te saludaven per aquí des del País Basc, que he vist també abans. No. Doncs no sé Ostres, si vols dir sí, alguna cosa més, si no ho deixarem aquí. Sí. Digues. Bueno, sí que Sí? volia comentar un moment això que deies, perquè ens anàvem ja, que a part també he tingut molta sort amb el meu grup d'amics de tota la vida, perquè, clar, el Sergi que ells tenien com a amic no és el mateix Sergi d'ara i ara, Acceptat, bueno, t'han casualment, acceptat. sempre han estat amb mi, no? M'han acceptat igual, ara han d'aguantar-me a mi els meus rotllos parlant I de debats, gambes i de cursa a veure i de quants debats has coses fet. així. Exacte, i deuen estar a mi fins al gorro, però que, bueno, jo estic supercontent perquè al final abans compartíem més temps, més hobbies i altres aficions, i tot i que ara ja no les compartim i no passem tant temps junts, doncs que per mi és molt important també això, que tant la família com els amics, doncs en aquest canvi potser de vida que he tingut, doncs segueixin allà, saps? I això, Que macos. bueno, per mi Sergi, és molt espero que els important. teus amics t'escoltin i res, i convido a tothom que vingui des del meu perfil i que no segueixi el Sergi, doncs que com heu vist és un encant de noi, doncs que el seguiu i així també aneu veient la seva progressió i bueno, els seus moments més àlgids i això, i també anar explicant que crec que també és molt important, no? Per lo que deia abans, que tenim un canal directe tant amb possibles patrocinadors però també amb la gent, doncs explicar que no tot és de color rosa i que bueno, doncs, si hi ha moments més complicats doncs, que els superem o inclús hi ha vegades doncs, que hi arriba un punt a la vida que has de dir, escolta, doncs vaig per un altre camí perquè aquí ja porto molt de temps i veig que no avanço, doncs també hi ha moments que has de decidir canviar de direcció, canviar de camí o, escolta, donar la volta i tornar una mica als orígens, no? Que a vegades també quan... Exacte. Correcte. I és important compartir-ho també, això, que les xarxes socials és una arma de doble fil, no? I també està molt bé, m'agrada molt explicar sempre, no? Quan faig una cursa, el bé que m'he trobat, el bé que m'ha anat, si he guanyat o el 10 o el 20, és igual, però també m'agrada i crec que ho he fet sempre, no? Quan m'he lesionat, quan no m'ha sortit bé, doncs sí, crec que és molt important això. Explicar-ho i a mi també m'ha ajudat molt llegir-ho en altra gent, O sigui, tinc molts companys a les curses que fan moltes reflexions i crec que és positiu perquè a vegades m'he sentit reflexat, no? Quan he vist doncs, alguna que pensava que només em passava a mi o que només ho pensava jo, ho he vist en l'altre i dic, ostres... Llavors pots parlar amb aquesta persona i justament, com per exemple, jo abans te deia, escolta, en aquests mal moments com tu fas, no? Quan saps que no estàs sol al món, que no ets un unicorn, no? Doncs, ostres, sol el fet de no sentir-te sola ja és moltes vegades d'anar ajuda en aquests moments tan complicats i si a més pots consultar amb algú altre com fer les coses, per el que deies abans, no? Que és que a vegades te trobes en situacions que ningú t'ha explicat com gestionar allò. Doncs és genial. Doncs moltíssimes gràcies pel teu temps, Sergi. Que vagi molt bé la tardor. No sé si tens alguna cosa ja d'immediat en ment. Sí, potser alguna cursa farem abans de final d'any, però bueno, si no, ja descansar una mica i preparar bé el 2024. Doncs molt bé, ens veiem per les xarxes i espero que algun dia ens veiem per la muntanya físicament. Fins molt aviat. Exacte. Fins molt aviat. Adéu. Vinga.